l'Andreu Francisco, el director general de Local Reds, i estem aquí en aquest webinar que organitzem dins del cicle de tallers que ja fa molts anys que fem, però que des de la pandèmia hem passat el format en línia. Aquest webinar porta per títol 460 Social, la força complementària dels serveis socials. Aquests webinars tenen un format on presentem allò, un producte, un servei d'una empresa que està usant dels nostres ajuntaments. En aquest cas, l'empresa és Attende, val? I l'Ajuntament que ens acompanya és l'Ajuntament de Lleida, amb el que han estat treballant, crec que és al voltant o ja gairebé d'un any, per poder doncs, perfeccionar, ajustar aquest servei per l'àrea de serveis socials, que és com el títol indicava, és un servei que el que pretén és donar un suport als professionals de les àrees de serveis socials dels ajuntaments, a banda de doncs, poder atendre usuaris, ajudar-los en la seva tramitació. Però bé, enteníem que és un servei doncs, molt interessant, i per això doncs, vam creure oportú el fet de poder-lo portar avui aquí en aquest webinar. La sessió, doncs, que durarà allò com a molt una hora i mitja, doncs, començarà amb la intervenció de tres persones de l'empresa Attende, val? Per contextualitzar i poder-nos explicar el servei, i després doncs, ja seran la Laura Sunyol i en Joan Canut de l'Ajuntament de Lleida que explicaran la seva experiència allò pràctica amb el mateix. Sense voler-me allargar més i per poder començar a anar per matèria, passaria la meva paraula a l'Elisabet Ubina, la directora de l'empresa Attende. Elisabet. Moltíssimes gràcies, Andreu. Bon dia a tothom, benvinguts. Primer que res, evidentment, donar gràcies a LocalRed per oferir aquest taller una vegada més per anar apropant als ajuntaments i a les altres entitats públiques solucions que poden ser del seu interès. Donar molt les gràcies a l'Ajuntament de Lleida, sí que tenen tots molta feina també per estar aquí, però són, crec, el millor exponent del que avui podem parlar i, per tant, han de ser els protagonistes. En aquest sentit, Andreu, si no us sap greu, nosaltres hem previst, tot i que en el programa estan molt estratificades les nostres intervencions, pels que ja ens coneixen, no solem ser molt ortodoxes amb això, perquè el que volem és que sigui dinàmic, i llavors el que pretendrem avui és emmarcar una miqueta els temes i entre tots, entre les persones que ara us presentaré i la Laura Sunyol i en Joan Canut de Lleida, mirarem d'apropar-vos tota la informació que us pugui ser interessant. Us presento els meus companys. En primer lloc, en Víctor Duque, és soci fundador junt amb mi de la companyia, és una persona molt coneguda en el sector local. Tant ell com jo som funcionaris en excedència i, per tant, estem molt, molt lligats en el món de tots vosaltres. I, a més, és la persona que està especialitzada en tots els processos que han tingut a veure doncs, amb les àrees de serveis socials a nivell de projectes d'administració electrònica i a nivell d'implantació d'eines, etcètera, etcètera. Per tant, és un gran coneixedor tant de l'àmbit legal com de l'àmbit funcional dels serveis. També us presento a l'Anna Jaén. L'Anna Jaén és criminòloga, és treballadora social, integradora social. És la nostra coordinadora, la coordinadora del servei OACTA 160 Social i la seva responsable. Per tant, és la persona en la que tot detall operatiu us podrà donar resposta i qui sempre està en estreta i directa coordinació amb en Joan i amb la Laura. La Laura ja la coneixeu, és referent en el món local, per tant, responsable de coordinació de tots els serveis de la Paeria Lleida. I en Joan Canut és el responsable de tota l'àrea de serveis socials, que no és poca perquè Lleida té més de 150 treballadors. Per tant, estem parlant d'un dels ajuntaments amb uns serveis socials amb una dimensió més grossa de tot el territori. Dit això, només situar-vos en quant a què és Attende en 30 segons. És una companyia nascuda, com us deia, de la Fundació per part de gent que estem en el sector públic, per tant, té ADN públic.
que a més som experts en assistència a la ciutadania, som experts en tramitació electrònica, som experts en procediment administratiu en tots els àmbits de l'administració pública, sobretot local. I el per què ara aquesta llei, jo crec que tant la valoració que em va fer LocalRed com nosaltres de l'oportunitat, té tres focus. La primera de totes és que el Covid ens va ensenyar que una mancança que ja existia s'ha agreujat, que és la de que els serveis socials tenen moltes dificultats per atendre tota la demanda que tenen perquè falten recursos. Fan miracles, però els miracles també en un moment que tenen el seu límit. Després, perquè és un moment oportú perquè els fons Next Generation que s'han convocat justament arrel de la pandèmia estan molt focalitzats també ara en qualsevol solució que tingui a veure amb les capes socials, és a dir, en serveis socials primordialment, i per tant aquí hi té un encaix. Alguns de vosaltres heu presentat aquest projecte perquè ja el teníeu coneixement i l'havíeu parlat amb nosaltres en els fons. Esperem a veure ara si el mes de desembre hi ha bones sorpreses i els fons acaben d'injectar diners per poder tenir aquesta força complementària. A més, estem malauradament, és a dir, aquí quan no ens mata un virus, ens matem entre nosaltres, apareix una guerra i la societat està molt revolucionada i les capes socials, cada vegada tenim, totes les capes socials tenim més problemes. Per tant, el futur dels serveis socials no és precisament anar a menys, sinó anar, malauradament, a més. I, per tant, vol dir que les mancances d'avui es poden veure encara més agreujades. I és important, i aquest és el missatge que jo voldria llançar d'entrada, que mentre l'administració pública responsable de tots els nostres serveis busca solucions definitives perquè els serveis socials tinguin el dimensionament que necessiten i puguin atendre el que la societat demanda, nosaltres ens posem al vostre servei per ser una solució d'impàs que sí que és efectiva, que sí que dona cobertura al que necessiteu, però que no pretenem generar cap dependència. I això és important, perquè moltes vegades quan trobes una solució, sobretot en el món privat, que pot donar una cobertura a una necessitat pública, la preocupació és que ara jo no em quedi aquí eternament enganxat amb aquesta solució. Aquesta no és la idea. La idea és ser un pont de plata mentre, i estem segurs que s'assoleix una solució global. Hem titulat la ponència com a Pacte 160 social, força complementària als serveis socials. Jo m'agradaria aquí aclarir tres coses. El servei del Pacte 160, que no és aquest, sinó el generalista, ja el coneixeu molts de vosaltres, i té una connotació que és serveis a la ciutadania en tramitació electrònica. Aquest és aquell servei. Però és molt important, això la Laura ens ho feia reflexionar, diu, aneu al tanto, diu, perquè sovint es confonen els dos serveis. És important que us diguem que l'Acte 160 Social, com deia l'Andreu Francisco, està dirigit principalment a donar suport als equips de serveis socials. És a dir, és una eina no tecnològica, sinó de servei, que pretén donar suport als professionals. Que no vol dir que també té la branca especialitzada d'atendre aquells ciutadans que només en l'àmbit dels serveis socials necessiten tramitar, tant en plataformes públiques com municipals com d'altres administracions. Per què és una força? Perquè som una empresa que tenim molt de muscle, perquè tenim molts especialistes, perquè, com dèiem abans, tenim titulats socials, i per tant és potent. Per això li diem que és una força, és una potència que es pot sumar a la vostra. I perquè és complementària, i això és molt important i ho explicarà en Víctor, perquè no us sorprèn funcions de cap de vosaltres. És a dir, com a bons coneixedors de l'àmbit municipal i públic, sabem que els funcionaris i els treballadors públics tenen unes funcions que no poden ser delegades. Llavors, nosaltres arribem fins allà on es pot arribar. Mai us sorprèn les funcions dels vostres equips ni dels vostres professionals. Dit això, i per acabar, titulars. I ara entrarem entre en Víctor, l'Anna, la Laura i en Joan. Jo miraré de no intervenir gaire per donar-los tot el temps possible amb ells. Dir-vos que l'Acte 160 Social és un servei no presencial. Sembla una miqueta difícil de vegades d'entendre que uns serveis socials puguin ser efectius sense la presencialitat. Portem molta tradició de que el tet-a-tet, el tenir la persona al davant, és imprescindible. Jo crec que tant en Joan com la Laura us podran acreditar, les nostres dades també ho avalen, que el ciutadà confia en el canal telefònic quan el canal telefònic és efectiu i que ha estat una molt bona manera d'evitar aquesta presencialitat que de vegades no només no és necessària, sinó que a més és engorrosa i poc eficient.
Després, es tracta de contribuir també a donar valor. És a dir, ja sé que som una empresa privada i que, evidentment, el nostre objectiu és fer negoci, però com a empresa sorgida de l'ADN públic, a nosaltres ens interessa contribuir a canviar l'administració pública i aportar valor. En aquest sentit, i per això us deia que en Víctor era especialista en processos de serveis socials, també amb aquest servei intentem contribuir dia a dia amb tot el que fem a millorar els petits processos que es puguin millorar del que vosaltres teniu funcionant. Això en Joan us ho podrà explicar molt bé, perquè porten una contínua línia de treball amb l'Anna en aquest sentit. I, a més, intentem aportar innovació, que en el nostre sector privat és més ràpida i és més fàcil, perquè no estem subjectes a tantes condicionants, com, ja us ho explicaran, doncs un canal com pot ser el WhatsApp, quan no tens una seu electrònica que pugui absorbir l'entrega de documentació, doncs hem fet una integració que funciona meravellosament bé i que ha incrementat exponencialment la possibilitat d'obtenir els documents de forma prèvia a qualsevol intervenció d'un professional i, a més, digitalitzada. Per tant, sense que el ciutadà tingui cap mena d'entrebanc a l'usuari. I després, també volem animar-vos a que veieu també el que, en una altra línia, també és innovació, que és podem ja, quan hi ha serveis d'aquests i tens múscul suficient, es pot començar a pensar en ser proactiu, és a dir, en no ser una administració que passivament, o sigui, genera oportunitats pels usuaris de servei, però que els han d'activar els usuaris, les peticions, sinó que podeu fins i tot ser proactius en això. Ho mesurem tot. És a dir, per nosaltres treballar amb indicadors i treballar amb dades és vital, perquè si volem aportar valor, us volem aportar valor, és necessari que us aportem dades. Si no, el que farem simplement serà reforçar-nos. Llavors, això vol dir que nosaltres treballem aquestes dades, que ara som molt meticulosos amb això, que aquestes dades són vostres, que aquestes dades estan accessibles individualment per part vostra en un business intelligence que hem construït només per això, i que, evidentment, abraça molts altres aspectes dels que avui per avui les eines que utilitzeu us poden donar i, evidentment, el temps del que disposeu us poden permetre. Fins aquí. Sapigueu, això és un tratge fet a mida. Cada equip de serveis socials, i això tant val per un ajuntament que tingui els serveis socials propis i, per tant, no tingui cobertura del Consell Comarcal, com els Consells Comarcals que esteu donant cobertura a tots els municipis que no tenen capacitat per fer-ho directament, el que necessiteu és el que nosaltres definim. No és un producte estàndard, no és el mateix per tothom. Això us ho explicarà molt bé Lleida. Sinó que cadascú de vosaltres, els que ja ens coneixeu i ja ho heu tastat, ens dieu què necessiteu i ens adaptem. Creem l'equip necessari perquè us atengui d'acord amb allò que necessiteu i res més que allò que necessiteu. Aquí no es tracta de sobredimensionar-nos ni d'afegir palla, diguem-ne, a la prestació del servei. Per tant, jo acabaria la meva intervenció dient nosaltres no tenim límits en el sentit que podem fer el que ens demaneu, els límits els poseu vosaltres. I, per tant, és molt important que vosaltres pugueu analitzar què podeu necessitar, què us pot cobrir, quina mancança teniu, què pot ser útil per vosaltres en quant a l'acte 160 social. Gràcies per haver-me escoltat amb tanta atenció. I ara animo en Víctor, a l'Anna, a la Laura i en Joan a que comenceu l'andadura aquesta, la cingladura, perquè tots els que ens escolten puguin fer-se una idea molt clara del que és i de com funciona tot això. Endavant, Víctor. Doncs vinga, molt bé. Gràcies, Eli. Jo crec que l'Eli ho ha explicat, com sol ser habitual, molt bé, i ha començat a fer un petit dibuix del marc en què ens moguem, no? Perquè al final podríem... La reflexió que hi ha darrere és que l'ha iniciat ella, eh? Per què aquest servei i en aquest moment? Jo sempre dic que va ser una conjunció de factors. Com molt bé explicava, venim d'un món de consultoria en què, especialitzats en l'àmbit de l'administració electrònica, sí o sí, això amb el sumatori de que venim de l'administració pública i, per tant, coneixíem la realitat d'aquests serveis socials. Ens trobem en processos de digitalització i arribàvem sempre al punt de que quan tractàvem àmbits específics, com és l'àrea de serveis socials, hi havia la dificultat afegida de hi ha una càrrega administrativa sobre una àrea que és eminentment assistencial. Això, que podria arribar a tensionar fins i tot les organitzacions, ja era un punt era un punt constant d'alarma a tenir en compte en qualsevol d'aquests processos que jo us esmentava.
Com també us ha explicat l'Eli, ja des d'una bona colla d'anys estem prestant el servei OACTA 60, que és un servei especialitzat en assistència a la ciutadania en l'àmbit telemàtic. Servei que també neix d'aquesta consultoria en la qual, des de la visió dels processos de transformació interns, arriba un moment en què mira cap a fora per posar en el centre les dificultats que té la ciutadania. Jo sempre dic que això va ser el còctel, eh? És el còctel perfecte, és la tempesta perfecta, perquè aquests caparrons afegits a una pandèmia que jo crec que va agreujar aquesta situació, doncs, per les dues bandes. Ciutadania que no trobava on anar, més uns serveis que estaven continuant prestant un servei que necessitaven d'aquesta musculatura, doncs afegit a que en el nostre servei d'assistència teníem especialistes en tramitació electrònica amb una formació específica en l'àmbit social, doncs aquí teniu tots els ingredients perquè el 360 social acabés esdevenint una realitat. Una realitat que parteix també d'una motivació. Vull dir, al final, la motivació és la que us anunciava l'Eli, eh? Venim del sector públic, per tant, tenim aquest ADN públic amb un coneixement de les necessitats que no venen d'aquesta pandèmia. Jo porto un actiu, bueno, estava en actiu des del 2006 i les necessitats al 2008 podien ser menors, però ja hi havia necessitats en aquest aspecte. Hi havia un altre element que jo crec que ens permetia identificar tots els actors als quals podíem aportar valor. I aquí va ser on vam fer aquest gir cap a aquesta mirada interna, no? Estàvem molt acostumats a acompanyar la ciutadania en les seves necessitats quan es relacionaven amb l'administració. Primera dada que ja vam començar a detectar i a treballar, moltes d'aquestes assistències tenien a veure amb l'àmbit de tramitacions que afectaven els serveis socials. Per tant, ja començava a treure el nas una mica aquesta necessitat. I, per tant, acabava lligant amb el fet de que nosaltres, com també molt bé deia l'Eli, som una empresa privada, tenim la capacitat per poder donar aquesta empenta i aquí ja tenim el dibuix, el marc, diguem, perfectament dibuixat per posar-nos en marxa. Aquest és un tema que al final hem d'acabar lligant amb el món en què ens moguem, que és l'administració pública i, per tant, el complement normatiu. Aquí, amb els companys de Lleida, ho acabarem de lligar, però vam tenir molt clar des d'un principi que això estava sota un marc legal que no podíem, d'alguna manera, traspassar en cap àmbit. L'Eli ho anunciava. Ni podem exercir funció pública, ni podem d'alguna manera fer l'exercici d'autoritat i no volem suplantar això, ni molt menys. Per tant, és importantíssim que quan nosaltres definim els nostres processos d'intervenció, en aquest cas amb l'Ajuntament de Lleida, hem d'identificar clarament en quins punts o fins a quins punts podem arribar i això forma part, com també us explicarà més endavant l'Anna, d'un procés de coordinació i de disseny d'aquests processos que ha de ser molt curós. Molt curós perquè ha de garantir, i nosaltres ho som de garantistes, els processos interns. A més, ha de garantir que donem compliment a tota la normativa al voltant del tractament de dades i tot això que afecta. No vol dir simplement que signo un contracte amb l'Ajuntament de tractament, sinó que he d'identificar precisament en tots aquests processos en quin moment intervinc, quins són els actors que intervenen, quines són les eines en les que actuaré i tot això s'ha de donar sota un mapa i sota un paraigua de la legalitat que requereix per aquesta tipologia d'assistències i de dades que podem arribar a tractar. Per tant, amb això, vagi per endavant que som extremadament curosos. A sobre, l'Eli no us ho ha explicat, però ella a sobre és secretària interventora. O sigui que no cal que insisteixi més amb el concepte aquest de garantista que volem aplicar a tots els nostres processos. Per tant, això és alguna cosa que va molt més enllà que el compromís contractual que podem tenir en aquell contracte de tractament que haurem de signar amb l'administració en la qual prestem el servei. Això va molt més enllà. Va fins al punt de que ens haurem de sentar amb vosaltres i de definir aquests processos per, com us deia, no? Identificar els punts d'intervenció
I lligant-ho amb el que explicava l'Eli, fer el trajo mida implica això. Si hem simplement de ser una força que incorpori dades a una plataforma, això és un escenari. Si hem de ser la força que faci un primer procés d'acollida, això és un altre escenari. Per tant, no m'allargo més perquè això crec que ens ho podran explicar molt més bé l'Anna i en Joan, per exemple, però aquí la coordinació jugarà un paper vital. Bé, per part meva, jo crec que és més interessant que expliqueu vosaltres aquesta experiència ja a nivell d'operatiu del dia a dia. Sí, jo no l'anava a anar, Víctor, si et sembla bé que la Laura i en Joan, perquè això no ho hem dit, però quan l'any passat vam dir aixequem l'interruptor i anem a posar en marxa això, vam demanar la complicitat, en aquest cas de Lleida, per posar el servei en marxa i per, com deia molt bé abans l'Andreu Francisco, per anar ajustant totes aquelles coses que, bueno, sobre el paper, sobre l'experiència, cal aterrar també. Al final, la vida sempre queda bastant lluny de les presumpcions, no? A mi m'agradaria que la Laura i en Joan us expliquessin, perquè jo crec que és el punt en el que vosaltres us podeu connectar mentalment amb tot això, és el per què van acceptar el repte, què era el que els estava passant perquè aquesta proposta fos reveladora d'una possible solució i per què van dir que sí. Joan i Laura. Bueno, si voleu us explico el per què, no? La necessitat de tindre un servei d'atenció telefònica i telemàtica als serveis socials. I això no parteix d'abans de la situació de pandèmia. Ja als serveis socials havíem detectat que rebíem moltíssimes trucades per persones que volien demanar hora o volien fer una gestió puntual als serveis socials o necessitàvem informació i que no els atenien. Estàvem fent atenció presencial, no teníem prou personal per poder agafar el telèfon, això comportava que, bueno, se responien un 38% de les trucades que rebeien. Això també comportava que hi hagués un continu rebotar de trucades, un descontentament del ciutadà perquè no podia connectar amb els serveis socials i que tingués que anar físicament als serveis socials, a les sales d'espera, per gestions tan bàsiques com demanar hora. I dir, escolta'm, és que tinc que parlar amb la meva treballadora social, amb el meu treballador social, amb el meu educador, he de quedar amb ell per aquest i aquell altre tema, a veure, agenda meu. Bueno, doncs tot això acaba de ser presencial per la dificultat que teníem d'atendre telefònicament al ciutadà, perquè estan completament col·lapsats a nivell telefònic. Bueno, quan ens trobem en aquesta situació, anem pensant que hem de buscar una alternativa, però no trobàvem alternativa. Finalment arriba la pandèmia i llavors això ja és la bomba, no? Ja ho sabeu. No? Les sales d'espera que estan plenes de ciutadans per demanar hora se buiden perquè no poden estar allà. Molts dels companys que estaven fent atenció presencial no la poden fer perquè no caben als despatxos. S'ha de mantenir una ventilació, s'ha de mantenir una distància, que us he d'explicar que no sapiguem, no? Totes les dificultats que vam tindre. Però a la vegada això també va ser una oportunitat perquè ens vam donar compte que des dels serveis socials també podíem fer molta atenció a través telefònic i a través telemàtic amb les persones que utilitzaven habitualment el telèfon. Per tant, aquest se va convertir en un mitjà d'interlocució amb els nostres usuaris molt, molt important, fonamental, perquè molts d'ells no podien vindre de manera presencial. Altres eren vulnerables i realment els posàvem en risc per no venir. Vull dir que era molt delicat. I vam entrar en una situació d'emergència, ja ho sabeu, i de que els professionals ens vam tindre tots plegats que buscar la vida, no? Utilitzant telèfonos, mòbils que ens va facilitar l'Ajuntament, les línies telefòniques i demanant a les persones, doncs, mira, si t'he d'ajudar amb aquesta gestió, t'he d'ajudar amb gestionar un ajut d'urgència, enviem aquesta documentació, enviem-la per correu electrònic. Què passarà? Que els nostres usuaris, molts d'ells, no tenien capacitat d'utilitzar el correu electrònic. Llavors vam veure que havíem d'utilitzar altres canals. De manera irregular, perquè no ho tenien lligat, però de manera voluntariosa els companys, doncs envien, fes una foto al rebut de llum i me l'envies per WhatsApp i gestiono això. Bueno, doncs això ho vam anar fent com vam poder mentre es va donar aquesta situació d'emergència, però evidentment això no podia continuar així. I llavors és quan se va posar en marxa, bueno, doncs el servei de 360 social. I bueno, es va començar amb un pilotatge i potser la Laura ens pot explicar una mica com va anar aquesta posada en marxa, però després jo us explicaré
què vam fer des dels serveis socials per poder tirar endavant aquest servei. Laura? Laura. Sí, és que ja ho heu dit tot, me sembla. No, la situació abans de la pandèmia, com deia el Joan, i recordàvem l'altre dia, li donàvem molts toms en com poder donar cobertura a aquest desbordament dels serveis socials. Com deia ell, l'atenció telefònica no es podia prestar com havia de ser i la sensació del ciutadà era que no podia accedir als serveis socials, de que ningú agafava el telèfon, quan sí que hi eren, l'únic que estàvem fent atenció presencial. Destacar per mi que és important que en aquest cas la innovació no és tecnològica, perquè utilitzem tecnologia accessible al ciutadà, i jo crec que la innovació aquí està en com s'ha organitzat un servei de forma telefònica, de forma electrònica, sense imposar la tecnologia al ciutadà. El ciutadà utilitza el telèfon, que ja el coneix, i utilitza el WhatsApp, que ja el coneix. Han fet accessibles els serveis socials. Els han fet accessibles sense que sigui un requisit la presencialitat. Jo crec que la innovació està aquí. La tecnologia només ha sigut el canal. Hi ha molta tecnologia al darrere, la que fica Tende i les que fiquem els municipis. Però la gràcia està en que el ciutadà no percep, no? No el forcem a tenir un certificat digital, a utilitzar eines que desconeix, sinó que precisament utilitza els canals que ell ja està habituat. Aquesta és, per mi, la part d'innovació, no? I tot el que ha implicat, que és una reorganització, una nova forma de pensar els serveis socials. S'han reinventat, no és un servei a més, sinó que és un servei integrat. Està integrat dins els equips de treball, a l'hora de definir protocols, si entra un procediment nou, se'ls té en compte, li formen part de la cadena, no? Aquesta protocolització també ens ha ajudat als serveis socials, perquè ens ha ajudat a organitzar-nos. Que han guanyat? Han guanyat donar més cobertura al ciutadà, perquè ja és accessible, és més fàcil accedir als serveis socials. En temps com aquests, com deia l'Elisabet, és una pena, però és així, cada vegada hi ha més demanda. I ha permet també als treballadors socials el poder fer una feina més de qualitat, no? I no aquesta càrrega administrativa que recau sobre el ciutadà i que recau sobre els professionals. Això és important. Davant la proposta que vau fer, clar, Joan i jo crec que aquell dia es van emocionar, perquè també hi havia companys de serveis socials quan van presentar la proposta, i si van llançar, intentar-ho i aprovar-ho, perquè és que quan vau arribar ho havíem provat tot, tot, i no continuàvem col·lapsats. Sí, sí. No, jo només anava a afegir per un comentari que acabes de fer tu, Laura, i és que en realitat sempre ha sigut la nostra intenció alliberar aquest temps de la burocràcia, aquest temps que és necessari, perquè al final són fons públics, s'ha de documentar les coses, no es poden fer de qualsevol manera, però sí que és veritat que quan tu tens un professional social que està tensat perquè hi ha molta demanda d'assistència individual, diguem-ne, el que és solucionable i el que no era suportable era que estigués entretingut en burocràcia, que pot fer una altra. I aquest ha sigut el punt. Digue, Joan. No, vull dir, nosaltres bàsicament el que hem demanat, amb el que ens ajuda el servei d'O 360 social, bàsicament és, amb la gestió de les cites i les entrevistes per mitjans telefònics i telemàtics, és a dir, que es pugui demanar hora al treballador social, a la treballadora social o a l'educador per telèfon, però clar, això a darrere hi ha tot un procés, perquè els serveis socials, clar, actualment hi ha 85 persones atenent, amb entrevistes, amb agendes, amb torns de treball diferents, amb dies d'atenció diferents, professionals que un dia estan malalts i que s'ha de tancar l'agenda, substitucions que venen i que marxen, vull dir que vacances, tot això ha requerit a darrere un protocol molt important i una coordinació molt intensa
entre les companyes d'EOC, que com bé sabeu, com ja s'ha dit, són del camp social, no són uns operadors normals i corrents, sinó que són treballadors socials, educadors socials o similars, i els companys de serveis socials, que han estat treballant conjuntament. Per tant, primer, el que els demanàvem era això, la gestió de les entrevistes professionals que havien d'assentar a l'agenda d'ESTE. Nosaltres utilitzem ESTE com a programa de gestió d'experiència, i a l'agenda d'ESTE havien d'agendar aquestes entrevistes quan toqui. Si un treballa, aquest professional treballa pel matí, pel matí. Si treballa per la tarda, per la tarda. Si la persona és d'un barri, al barri d'on està el professional, perquè nosaltres estem dispersos. Treballem amb quatre equips bàsics de serveis socials, més una oficina d'atenció a la pobresa energètica i a l'urgència en habitatge, més un servei social adreçat a persones en situació de sensibilitat. I estem a diferents barris de la ciutat. Per tant, la persona que truque s'ha de veure en quin barri viu, quin professional l'atén. Això és el que volíem, assentar les entrevistes. La segona cosa important, obrir expedients nous. Quan una persona truque perquè vol posar-se en contacte amb serveis socials per primera vegada, o té un expedient tancat i potser ja fa anys que no, s'ha de reobrir o s'ha d'obrir aquest expedient. Obrir aquest expedient vol dir obrir l'expedient a Èstia i recaptar la documentació que fa falta. Bueno, això també per l'entrevista. Quan us deia abans, agendar una entrevista, clar, si la persona ve perquè no pot pagar el llum i tu necessites per valorar la seva situació que et porti el rebut de llum o que et porti alguna altra documentació, quan el professional atén aquesta persona, està molt bé que el gestor documental d'Èstia no està molt bé, no. És necessari que el gestor documental d'Èstia hi hagi penjat el rebut de llum canviat a aquesta persona. Perquè llavors, quan aquesta persona ve de manera presencial, ja ho podem resoldre, ho podem parlar i pot sortir amb la gestió feta. Clar, si ve i no porta la documentació i li dic, doncs mira, ara em fa falta que em portis una nòmina i a més m'has de portar, no ho sé, llibre de família, còpia de llibre de família. Hem de tornar a agendar, de tornar a vendre, i sobretot pel ciutadà, això no és manera de tractar la gent, no? Llavors, intentem això, no? Que quan la persona vingui, el professional que ha de fer la valoració, doncs ja tingui tots els documents per poder-la fer. Amb això hem estat treballant. No és 0 a 100 de cop, vull dir, ha costat veure com ho podem fer. La implementació del WhatsApp, ara de manera arreglada i amb tots els permisos, i això ja us ho explicaran la Laura, que és l'entesa en el tema, ha permès que això es pugui fer per correu electrònic, com us deia abans. La gent no és un canal habitual. En canvi, fer una foto amb un rebut de llum i enviar-la per WhatsApp sí que és un canal habitual i sí que ho fan. Detectar les urgències. Clar, amb els serveis socials atenem casos de situacions que se'n fa un seguiment, un tractament social, però també atenem situacions d'urgència. Per tant, els companys que atenen per telèfon, els companys que atenen d'Atiende, han de ser capaços de poder discernir que això és una urgència i que s'ha de trucar potser a la responsable de l'equip de serveis socials d'un barri determinat. O s'ha d'agendar urgentment, o se li ha de dir a la persona, no, vagi cap allà, que l'atendran immediatament, perquè, bueno, ja sabeu, no?, perquè els serveis socials també ho tenim. Per tant, la importància és que darrere del telèfon hi hagi professionals socials. No pot ser només una persona que no està vinculada o que no coneix els serveis socials. Ha de ser algú que pugui entendre com funcionen els serveis socials i tingui criteri també, un criteri que es dona a través d'una sèrie de protocols, però també per aplicar-los, no? Perfecte, gràcies, Joan, perquè aquesta explicació crec que ha sigut la que potser t'ha arrat més la vostra realitat. Dir perquè us entrava en context que, en aquest cas, l'acte 160 social a Lleida és telèfon de capçalera. És a dir, la decisió que va prendre la paeria va ser que qualsevol persona que s'hagi de relacionar amb els serveis socials, el primer telèfon al qual ha de recórrer és el nostre. El nostre, vull dir, el del nostre servei. Per tant, que és paeria, al final, eh? Vull dir, important també, oi, Laura, dir molt clarament que el ciutadà no ho sap, que hi ha ningú interposat entre mig. El ciutadà segueix sent l'equip de serveis socials de la paeria i punt. Ara m'agradaria, Anna, que entréssim, oferien als nostres convidats d'avui el detall de com funciona el servei, els expliques tu com operativament funcionem, sisplau, i les dades, sobretot. Hola, bon dia a tothom. Sí, ja ho han anat explicant una mica, ja s'ha anat dibuixant una mica aquest marc d'Act 360 social,
I bueno, només per aterrar-ho una mica, no? Ara comentava el Joan tot el que estem fent amb l'Ajuntament de Lleida i tot això surt d'un gran catàleg, d'una gran mostra que vam crear en el seu moment, on vam dir vale, on podem actuar, conscients de que els recursos disponibles d'administració pública, sobretot, són els que hi ha, anem a maximitzar-los i a ser nosaltres els que puguem arribar a tot arreu on no s'hi arriba i per evitar, sobretot, que no sigui serveis socials qui li toqui arribar aquí perquè no hi ha un altre lloc, no? Perquè al final són la porta d'entrada per tot, que ho hem comentat alguna vegada amb companyes de serveis socials i sembla que sigui la porta d'entrada per tot, perquè quan no hi ha ningú sempre hi ha serveis socials i sempre hi són, no? Aleshores, amb això que dèiem, no, de la força complementària, una cosa que sembla tan bàsica, no, com aquesta gestió documental de la primera acollida, és una tasca que bueno, si tenim en compte que a Catalunya les dades de primera atenció són d'espera entre que una persona demana aquesta primera atenció i se li dona la cita, són d'entre 15 dies i un mes en el millor dels casos, si podem fer que en tot aquest procés fins que arriba aquesta cita, aquesta primera entrevista, la persona ja tingui tota la informació dels altres recursos que té disponibles, ja ens hagi facilitat la documentació, ja li haguem pujat aquesta documentació a l'expedient perquè quan arribi a la seva atenció, tota l'estona d'aquesta atenció sigui atenció de la professional i atenció de valor que no requereixi tota aquesta tasca burocràtica darrere. Alguna vegada ho havíem comentat amb altres ajuntaments i ens deien les professionals, ens deien, és inclús una mica cruel o una mica difícil de veure que qualsevol de nosaltres pogués anar a algun lloc amb una necessitat i la importància del paper i la burocràcia i que tot quedi registrat vagi per davant de la persona, no? Per això un dels lemes que hem dit des del principi, no? És que primer van les persones i no els papers. Per tant, que tu arribis amb la teva necessitat i no sigui, bueno, un moment, ara m'expliques el teu problema, però primer hem de fotocopiar això, hem d'omplir el teu expedient i hem d'emplenar-ho tot. Doncs no, que tot això estigui fet quan ja hi hagi aquesta primera visita. I si no és d'aquesta primera visita, si és tot el telèfon, el que dèiem, Lleida, són el telèfon principal, som nosaltres. Doncs si aquest telèfon pot fer una mica de filtre, una mica de frenada de tot el que entraria als serveis socials, si és una consulta sobre uns recursos nous, sobre uns ajuts nous, ja la podem fer nosaltres, ja podem resoldre nosaltres aquesta consulta, tot això ja no entra a que hagin d'anar a citar amb la professional, ja podem una miqueta les agendes, ja contribuïm una mica a dir, bueno, és que això no cal que arribi fins aquí. Hi ha una tasca presencial a nivell serveis socials que és molt gran, per tant, tota la resta que puguem no fer presencialment serà sempre d'ajuda i ajudarà, no, a despressuritzar els serveis socials. Tota aquesta tasca, ja sigui perquè ens truca els ciutadans, ja veieu que el servei mare d'OAC360 ens porta necessàriament a que tota la tasca d'assistència a la ciutadania la tinguem present en aquest servei, l'ampliem, perquè no tindria sentit fer un servei dirigit a temes de serveis socials i centrar-nos només en l'àmbit municipal, deixar fora tota la resta d'ajuts que poden ser d'altres ens fora dels municipals, o com poden ser el SOC, les oficines locals d'habitatge o tot el que tingui a veure amb temes socials, però el no ser municipal no ho abarquem. Al final creiem que no tindria sentit perquè al final, si no ho assumim, acabarà recaient un altre cop a serveis socials perquè qui ajudarà aquest usuari o usuària a fer aquesta gestió? Doncs la seva referent de serveis socials i realment no és la seva tasca, no hauria de per què, simplement està suplint les mancances de les altres administracions que no tenen o dies per la cita prèvia o un telèfon on t'agafin el telèfon i t'ajudin a tramitar l'ingreso mínimo vital. I amb això també és important que tingueu present que és el que dèiem abans, que podem entrar fins on ens deixeu entrar. Si la gestió l'hem de fer per fer suport a totes aquelles famílies que hagin de demanar un ajut, nosaltres fem aquest suport i ja us ho traspassem, perfecte. Si hem d'entrar més enllà i hem de rebre tota aquesta documentació, cribar-la i dir, està tota aquesta documentació, te la deixem preparada perquè la professional o el professional faci la valoració,
arribem fins aquí. Si això ho hem de pujar a un gestor d'expedients, si hem de pujar aquesta documentació, fins on al final ens podem adaptar fins on ho necessiteu, fins si és un moment punta, si tenim ara les ajudes de les extraescolars o els ajuts d'estiu. Això ho podem fer. I ho podem fer de manera a esperar a que el ciutadà o ciutadana ens truqui, o bé perquè ens digueu, tenim aquestes famílies que han de demanar aquest ajut i se'ls ha de donar suport i nosaltres no tenim hores per ajudar-les en plan això, a que portin tota aquesta documentació, a obtenir aquesta documentació d'aquest altre ens. Doncs nosaltres també podem fer aquesta tasca proactiva que comentàvem l'altre dia, que al final que estiguem formats per personal i per gent que té aquest background social també ens fa que sempre aquesta tasca proactiva serà per ajudar el ciutadà o l'usuari o usuària a que sigui també proactiu i a que aprengui amb el que estem fent i que tot el que li estem, amb el que l'estem ajudant sigui tot d'una manera pedagògica per evitar també l'apel·lament i intentar que les persones entenguin què estan fent i per què estem demanant això, perquè aquesta documentació, al final tenim noms que l'administració, bueno, vosaltres ho heu dit sempre, amb Atende i inclús amb Positius, no? Hi ha uns noms que l'administració assumeix que entendrem tots, però al final anar a fer un tràmit que es diu sol·licitud d'alta al padró sense possibilitat d'acreditar la titularitat del domicili, ostres, és complicat per depèn de quin tipus d'usuari o de persona. Llavors, que nosaltres li puguem explicar estàs ocupant per aquesta necessitat o per aquesta altra, aquí nosaltres no entrarem, però tens dret a empadronar-te, anem a fer-ho, hem d'omplir això i hem de posar això, això i això. Una cosa tan trivial com el padró, ostres, doncs pot significar molt que hi hagi un telèfon on et puguin dir no passa res, et pots empadronar. Tota la resta de gestions seran una altra cosa que haurem de fer i haurem de mirar com es gestiona, però el padró, aquest dret, el tindràs i t'ajudarem a fer-ho. No? I tot això, també recollint-ho amb el que deia l'Eli, amb tot d'indicadors i aquesta tasca pendent de que sabem que estem, que quan estàs malament ho saps més, per tant, sabem el que ens manca, però moltes vegades per aquesta mancança de temps i de personal, tampoc ens podem parar a recollir indicadors perquè ja prou malament estic com perquè ara hagi de recollir lo malament que estic. Doncs si encara podem nosaltres recollir tots aquests indicadors i poder donar-vos-els perquè els pugueu fer servir per les memòries, per fer demandes a l'ENS de què més necessitem, on ho necessitem, perquè ho tenim dividit, com deia el Joan, no? Ho tenim dividit per zones. Doncs recollim les dades per zones, perquè si voleu veure que en aquesta zona hi ha més incidència d'aquestes cites de primera acollida, doncs, ostres, aquí veiem que truca molta més gent a la zona 1 que a la zona 4. Doncs ens adaptem a aquestes dades que siguin realment vostres i que siguin les que necessiteu, no? I ara, si ho puc compartir, perquè veieu unes dades molt, molt clares del servei per poder-vos explicar una mica, no? I centrar-ho una mica, no sé si ho veieu, sí? Per explicar-vos una mica, no? aquestes dades i el que podem veure. El primer que hem vist és que quan ho comparem amb OAC360, la cobertura sobre la població total del servei ja és molt alta, és quasi un 15% més del que cobrim a serveis socials. I a més, si veieu aquí, aquestes demandes no són de tramitació en un 70%, és a dir, són demandes purament de serveis socials. Això encara ens dona més valor, o encara ens demostra més que realment un servei com aquest és necessari per la naturalesa d'aquest servei, no? Però tampoc és menor que tinguem un 30% de peticions d'assistència en tramitació. És a dir, posem aquí un servei que fem assistència de tramitació, perquè ho seguim fent, i tot el tema de serveis socials, ostres, doncs un 30% és molt. I si mirem de quin tipus és aquesta atenció, veiem que en el cas d'OAC360 social, l'increment és de més d'un 100% o més del doble de les peticions d'assistència del que és tema serveis socials comparat amb OAC360. És a dir, quan a la ciutadania li posem un servei especialitzat,
la ciutadania l'utilitza, la ciutadania s'hi aboquen aquí perquè sap que aquí els hi podem donar resposta en justament allò que és el que jo necessito. No necessito que em cobreixis tot, sinó allà on jo vull. Comentava el Joan abans, no?, que el tema de les trucades i no poder atrapar i saber que t'estan trucant i rebot aquí, aquí i aquí, i fer-nos el telèfon de capçalera fa que nosaltres també puguem recollir aquestes dades, saber també quan abarquem, sí que hem vist que hem pogut augmentar, si ja la cobertura que ells tenien era gran, doncs l'hem pogut augmentar a un 143% més del que es podia abarcar, no? Que això sempre és l'objectiu principal dels serveis socials, no? Abarcar el màxim possible amb els recursos dels que disposem, que són els que són. El que sí que és molt interessant amb això que us deia de les trucades, aquest 25% de truca, no? Que és aquestes peticions de trucada, en comptes de trucar i esperar-me a ser atès, vaig a demanar que em truquin perquè ara mateix no puc. I en el cas de serveis socials encara té més valor, perquè una cosa que potser us pot semblar trivial, com pot ser el saldo del mòbil, home, doncs pot evitar que una persona ens truqui. Ens ha pogut passar que la gent ens digués, ostres, és que no podré tenir una conversa molt llarga perquè no tinc saldo. Doncs, home, no tindria sentit tampoc per nosaltres que no puguem atendre't, no puguem acompanyar-te en una tramitació que duri 5, 10, mitja hora perquè tu no tens saldo. Per tant, fas aquesta petició i et truquem. I això, a més, si em permets un moment, Anna, et tallo un segon més que res perquè no ens hem focalitzat en parlar del truquem i possiblement molts dels nostres assistents avui no saben què és. Truca'm és un sistema que nosaltres tenim implementat tant a l'360 com al 360 Social, tant via web com en el moment en què despenges el telèfon per fer l'intent de trucada, a través del qual tu no has ni d'esperar que et contestin ni fins i tot intentar la trucada. És a dir, si tu te'n vas a la pàgina web, la paeria t'ha posat un logo que diu si vols et truquem, és el truca'm. Per tant, tu, usuari dels serveis socials, dius necessito parlar amb serveis socials pel que sigui i no vull ni intentar la trucada perquè no sé si tinc temps, no sé si m'entendran de seguida, etc. Fas el truca'm i som nosaltres qui truquem a la persona en la franja horària que ens ha demanat. Aquesta és una. Si en el moment de fer la trucada, la primera cosa després del bon dia i de la protecció de dades, sent la persona és, si no vol esperar-se a ser atès, apreti el 0 i nosaltres el trucarem. Hi ha un 89,29% de les persones que utilitzen aquest sistema de ser trucat que l'agafen i l'agafen per telèfon de dir no m'espero, truqueu-me i nosaltres tornem la trucada. És a dir, la paeria truca als seus usuaris a través nostre. Disculpa, Anna, però és que m'ha semblat important de matisar com funcionava això. No, i tant. Doncs això que deia l'Eli, no? Al final és tornar a aquest que quan un telèfon hi és, i no només hi és, sinó que funciona i dones resposta, la ciutadania hi confia. És que estem molt acostumats a telèfons que estan allà d'altres administracions i que saps que trucaràs i no te l'agafarà mai ningú. Quan la ciutadania veu que sí, no te ens passa, quan retornem les trucades ens diuen «Ai, no pensava que em trucaríeu». Sí, et diem que si ens demanes la petició et trucarem, et trucarem, el que passa que ens hem mal acostumat a que o no et truquin mai o ningú mai t'agafi el telèfon en aquests telèfons genèrics d'altres administracions. I després un tema molt important és el que comentava abans el Joan, no? El tema del WhatsApp. Nosaltres vam començar amb la prova pilot, comencem i diem, bueno, demanem la documentació per correu electrònic, com ho estàveu fent vosaltres, o que la portin presencial. Però, clar, no té sentit si estem intentant fer aquest suport d'ajudar-vos en la digitalització dels expedients. Necessitem obtenir aquesta documentació com sigui, no? I el Joan ens deia, nosaltres ja ho havíem fet durant la pandèmia, d'aquesta manera més irregular, però al final necessària i d'urgència. Doncs, ostres, anem a mirar. L'usuari ja coneix el WhatsApp, ja coneix el telèfon. Tenim aquest canal, que és un canal familiar, és un canal gratuït. És un canal que podem sofisticar i podem protegir amb tots els temes, protecció de dades i de més que el Victor i la Laura coneixen, i li podem donar el servei o l'ús que nosaltres necessitem.
Per tant, clar, quan comencem a fer-ho, no va costar molt de fer girar la volta i ja ho veieu aquí, no? Vam incrementar en més d'un 250% aquesta obtenció de documents. I a més, una obtenció de documents que és molt ràpida perquè li demanem quins documents necessitem i la persona li fa les fotografies i ens ho envia i nosaltres ja ho tenim llest per fer la pujada, en aquest cas a Èstia, i ja deixar-ho amb tota la documentació que necessitarà per aquesta primera acollida, com comentàvem abans. No és menor que la dada d'expedients nous que portem en aquest any sigui gairebé d'un 60%. Per tant, imagineu-vos, no?, la quantitat de documentació per fer tot aquest procés de digitalització i tenir aquesta documentació disponible, no?, que al final és més còmode per la professional, més còmode per l'usuari, perquè ja ho té tot allà i ja tot queda dins de la teva fitxa i del teu expedient. I abans de deixar enrere això del WhatsApp, Anna, si m'ho permets un segon, grans titulars pels que ens esteu escoltant, perquè ara us deveu estar plantejant i això com funciona. A veure, Tende ha desenvolupat una integració entre WhatsApp i la nostra plataforma on registrem les assistències, d'acord? Aquesta integració és unidireccional, és a dir, el número de telèfon no està disponible pel ciutadà. No és un canal per fer l'atenció, no és un chat, no és un assistent. És simplement un canal de gestió de documents que nosaltres, durant l'assistència telefònica a l'usuari, en el moment en què, com deia l'Anna, necessitem dir-li enviï'm això, el que fem és dir-li, li enviem ara, li obrim ara un canal de WhatsApp, el rebràs en el teu WhatsApp, fes les fotos, contesta amb aquest WhatsApp amb les fotos i tal qual això ho ha fet, nosaltres tanquem aquest canal. És a dir, no queda obert, no és per tenir converses, no és per prestar l'assistència, és simplement un canal per facilitar l'entrega ràpida, instantània i encriptada de la documentació. Aquesta documentació no viatja lliure, aquesta documentació és viatja protegida i viatja directament contra la plataforma en la que nosaltres ja tenim totes les dades que estem gestionant. I d'allà és quan els nostres gestors documentals ho pugen en el servidor, en l'endret on la Paeria ens ha indicat que vol aquesta documentació, sigui l'Èstia, sigui el que sigui que l'ens determini. Era per també ja tancar potser una incògnita que podíem haver obert al parlar només dels resultats i no de la mecànica. Gràcies, Anna. Tira, tira. Sí, després totes les preguntes que tingueu ja les podeu ara fer, no, pel xat i us les podrem contestar entre tots una mica, cadascú a la seva àrea, us les podrem anar contestant. No, una última dada que volia donar, que també és important ja com a servei privat, però també pel que us donem a vosaltres i per nosaltres saber com estem fent la nostra feina, no?, és també la recollida que fem de com rep l'usuari o usuària aquest servei que li estem donant. Llavors, es fa una recollida sistemàtica de totes les trucades on se li pregunta com se l'ha atès i si s'ha donat resposta al que necessitava, no? Ja veieu que la satisfacció dels usuaris és molt bona, és molt alta. Per tant, estem contents de pel camí en el que anem. I, a més, són usuaris que si ens han de donar ells també propostes de millora, ens les donaran. I a mi m'agradaria que això ho féssiu així. I nosaltres ho anotarem i al final ho passarem a la Paeria perquè estem en constant coordinació. O sigui que al final, per un cantó o per l'altre, ens arriben les propostes i que és això, que és un servei que no podem parar ni pretenem parar d'estar en aquesta millora constant que deia abans el Joan, no? I anar veient on podem arribar i això ho hem de millorar i això ho hem d'acabar de perfilar i anar-ho veient conjuntament amb l'ens amb el que estem treballant, no? I per la meva part era perquè tinguéssiu una mica aquesta visió del que podem veure amb els indicadors que traiem, no? Anna, més enllà de que ara Lleida, espero que s'esplai explicant tot el que representa per ells el servei i com funciona, tu tenies preparat com un resum de quins eren a grans trets els blocs en els que els nostres oients ara poden pensar que pugui tenir cabuda. Exacte. Pots fer-ne 5 cèntims, sisplau? Sí, us feia abans una mica el dibuix, però és aquesta doble visió que dèiem abans, que no ens podem oblidar de tota la part d'assistència a la ciutadania, però entra aquest reforç complementari als professionals i les professionals. Nosaltres, és el que us deia, tenim un catàleg, s'ha d'entendre com allò més
aquella mostra més genèrica de fins on podem arribar, però després podria passar que ens diguéssiu, no? És que, o quan ens ha passat en alguna de les reunions que hem tingut, no? No, és que en el nostre ajuntament el problema principal està quan fem la campanya de les beques de l'estiu. Doncs anem a veure on podem entrar aquí. Amb els recursos nostres, demaneu-nos on, fins a on podem arribar. És tota la part aquesta de força complementària, és al final entendre que nosaltres podem aportar múscul molt més ràpid que tot el procés que ha de seguir, no?, l'administració, i que potser no té recursos per fer-ho, i nosaltres amb el nostre equip podem arribar a totes aquestes coses que potser ara no s'arriba. No? Amb aquest apartat de la força complementària parlem del que us deia abans, aquesta gestió de la primera acollida amb tota la documentació que se'n deriva d'una persona i de tota la seva família, el que vosaltres necessiteu a l'expedient, la gestió d'agendes que comentava el Joan, ja sigui a Mèstia o amb el programari del que disposeu. Nosaltres sí que tenim amb el cas de Lleida, tots nosaltres estem certificats a Mèstia, però si tinguéssiu un altre programari, doncs un altre programari, no? Aquesta gestió documental de beques i ajuts, que és el que també us deia, pot ser una cosa continuada en el temps o pot ser un moment puntual on realment sabem que en aquell moment punta no arribem, ja sigui perquè ens vindrà aquesta gestió i aquestes sol·licituds i acabaran entrant per l'OAC i l'OAC i li pregunten a l'OAC que no saben com omplir la sol·licitud i llavors se'ns carrega l'OAC i si no els envien a serveis socials, doncs millorar una mica també aquest circuit o bé tota aquesta gestió de back office, de tinc tota aquesta documentació i abans de fer la meva valoració com a professional necessito que tot això estigui, que estigui tota, que estigui completa i que sigui la que jo necessito per fer aquesta valoració. Doncs si algú ja et pot deixar tot això preparat i tu com a professional ja pots posar-te a fer la teva feina de valor, la teva feina de professional i no la de comprovar que estigui tota la documentació, ostres, doncs això ja treu molta de la càrrega que s'està assumint ara, no? Aquest suport, lògicament, en el manteniment dels expedients i aquest acompanyament en la digitalització que encara estem en procés d'aquesta digitalització dels ENS, la comprovació i actualització de dades, lògicament, i aquest traspàs d'informació als usuaris, una mica el que us comentava al principi, fer una mica de filtre. Si ja ens dieu, ha sortit aquest anunci de que han d'anar a renovar X cosa, us trucaran molt per això, nosaltres ja ho sabem, nosaltres ja podem donar aquesta informació i que tot això freni l'acumulament, el que abans era anar a demanar-ho i a preguntar-ho allà a les sales d'espera, com deia el Joan, doncs frenar-ho una mica i que ja hi hagi un telèfon que et doni aquesta resposta, no? I després tota la part d'assistència a la ciutadania, el que us deia, tota la sol·licitud d'informes. Poden ser informes urgents on nosaltres ja passem directament a la professional i li diem que sàpigues que farem aquesta petició, però aquesta petició ha d'anar per registre. Doncs acompanyem a l'usuari, fem el registre, deixem-ho que això estigui amb el registre que ha d'estar. Després nosaltres, si hem de contactar amb la seva referent, ja li direm, hem anat a fer aquesta petició, si és urgent, arribarà. Però ja podem fer de canal dels dos a un, ajudar-lo a fer això i als professionals dir-los al teu usuari que sàpigues que ens ha trucat per fer això, això i això. Després tot el tema del suport en els tràmits telemàtics i el que us deia, no només municipal, perquè al final, si és un tema social, acabarà recaient sobre serveis socials, no? I també en relació amb altres oficines, amb el SOC, amb el CEP, amb l'oficina local d'habitatge, si la teniu integrada dins del vostre municipi o si la teniu que funciona una mica més. I inclús també, que ho hem parlat això alguna vegada amb professionals dels serveis socials, amb les empreses subministradores, no? També és una tasca que tot el tema del bo social i de més, com a tal, no pertocava gestionar-ho, ha caigut en els serveis socials perquè no hi ha un altre lloc on deixar aquesta tasca. Doncs, ostres, si podem nosaltres fer alguna gestió abans de tots aquests informes per evitar els talls i de més, i tot el que sigui descomptes en la llum, tot el que sigui que ho haguem de gestionar amb l'empresa primer, doncs ja ho frenem nosaltres, doncs tota aquesta feina que no passa, no? I tot això, el que us deia abans, amb indicadors, perquè no tindria sentit que estiguéssim fent tot això i que després no tinguéssiu dades per poder dir no, és que sabem, creiem i segur que sí, que ens truquen molt per fer aquest tràmit. Ostres, però si tenen en comptes d'aquest creiem, ens han trucat 200 persones per fer aquest tràmit. Ostres, doncs això ja ens permetrà
poder demanar polítiques i poder demanar canvis a l'administració amb unes dades al darrere que es puguin agafar encara més, no? I que nosaltres les agafem sistemàticament. Moltes gràcies, Anna. Jo abans de donar pas ja sí ara àmpliament a Lleida, que per cert, Laura, m'agradaria que sobretot també poguéssiu aclarir a l'audiència si és molt difícil implantar el servei, si s'emporta molt de temps per davant, és a dir, totes aquelles coses operatives que segurament estan pensant i que no han acabat de posar en el xat. Només quatre titulars resum. Un, jo m'imagino que després del rotllo que porteu escoltant i de tot el que hem intentat transferir-vos entre tots, ja teniu clar que no som un call center i que no som una ETT. És a dir, aquí no es tracta d'agafar el telèfon per simplement tornar a derivar, nosaltres resolem coses. Dos, no estem posant simplement persones a substituir persones o ampliar persones. L'organització nostra interna no són ni dos ni tres persones, som tot un equip enorme i tot aquest equip està al servei de tots els nostres clients en totes les vessants. Per tant, en aquest sentit, és un servei que és qualificat. Dos, sobretot penseu que això és per tots els ens, és a dir, és igual que si hi ha un consorci, és igual que si hi ha un consell comarcal, és igual que si hi ha un ajuntament. Qualsevol ens que tingui una àrea que es dediqui a serveis socials pot treure profit i pot veure's amb el suport de la 360 social. Tres, Next Generation, no s'han acabat les convocatòries. La Laura us pot explicar que ells hi han presentat alguna petició. Crec que la de serveis socials encara no us l'han respost, però la de l'acte 160 sí. És a dir, són serveis que els Next Generation estan sent sensibles a otorgar-los subvenció perquè entenen que sí que innoven i que entenen que sí que ajuden a trencar la bretxa digital i a millorar els processos interns. Per tant, estigueu alerta, perquè si surten les convocatòries que s'adequen als vostres ens, és un bon moment, com alguns de vosaltres que esteu avui aquí presents ja heu fet, d'intentar, si és que és un servei, doncs ha de ser útil presentar-lo, a veure si teniu sort i us el financen. I després, i acabant una mica, reprenent el que acaba de dir l'Anna respecte als KPIs, als indicadors. Qualsevol solució que l'administració pública o qualsevol empresa privada, és igual, qualsevol organització, hagi de pensar per resoldre un tema necessita dades. Quantes més dades, més fiable és la decisió que podeu prendre, més bona és la solució que trobareu al final i més ajustada a la realitat serà, perquè les suposicions no deixen de ser suposicions, però les xifres són xifres. Penseu que en un any, Lleida, i això sí que suposo que Laura que no us importa que ho diguem, s'han fet a dia d'avui més de 52.000 assistències en un any. Per tant, vol dir que aquestes 52.000 assistències que ha fet o acte 160 social les haurien hagut de fer, el Joan ara no el veig, però suposo que està per aquí, les hauria hagut de fer els serveis interns de la paella. Això són xifres. Són xifres, no és una percepció. Llavors, amb aquestes xifres, cuinades amb moltes altres dades, doncs la paella avui per avui té una informació que és potent i que li permet replantejar-se coses. Laura, the stage is yours, que diuen. Tira endavant. Jo, abans d'intervenir, voldria donar la paraula al Joan perquè el crec que és molt important. Hem parlat de la ciutadania, hem parlat del vostre servei, però crec que és molt important parlar de com estan, quin impacte ha tingut amb els treballadors socials, no? Que precisament és un servei quasi dirigit amb ells. I potser, més que res, per no quedar-nos sense temps, voldria que el Joan expliqués com ha canviat la forma de treballar dels professionals, no? Com els hi ha impactat amb ells. Bueno, l'impacte és important, no? A veure, et permet poder dedicar més temps a el que és la feina específica dels serveis socials, dels treballadors socials i treballadors socials, educadors i educadores, en l'atenció amb aspectes que tenen més valor, que és el que sempre hem demanat des dels serveis socials, i no tant amb aspectes que no donen un valor afegit a la nostra intervenció, però que sí que són necessaris per la persona. Si ha de fer un tràmit, aquest tràmit per ella és vital, perquè si li han de tallar la llum i li tallen la llum, per ella això és molt important. Però potser l'objectiu dels serveis socials no és precisament que no li tallin la llum, sinó que pugui millorar o pugui accedir a estratègies per poder fer una millor gestió dels diners, per poder tindre una millor atenció als fills, etc. Coses que tenen que veure amb la relació, com vosaltres ja sabeu. Llavors, el disposar d'aquest suport, doncs, evidentment, impacte i de manera important en els treballadors socials, organitzen la intervenció també, no?
per altra banda, també hem de tindre en compte que darrere de la posta en marxa d'un servei com aquest hi ha d'haver un procés de millora continuada. Perquè, i com ja sabeu, els serveis socials toquem temes que són múltiples, no? I aspectes que són molt dispersos. No? Llavors, com donem resposta a tant aspectes diferents? Bueno, doncs això només se pot fer en un procés de millora continuada entre Atiende i els serveis socials. A l'hora de posar en marxa aquest servei se va posar en marxa amb una rapidesa que a tots ens va sorprendre. Jo no m'ho esperava. Em diu, això serà... No, serà impossible que ho puguin fer. Sí, t'interromp perquè va ser molt curiós, perquè ens va marcar, si no recordo malament, 2 mesos o 2 mesos i mig. Hi havia l'estiu pel mig, les vacances d'estiu, i vam dir, impossible, impossible que ho tinguem. Estava tot molt emocionat i el dia que al setembre vam començar, és que bueno, va ser un dia de celebració aquell, el de posada en marxa. Jo el guardo amb molt bon record. I la veritat és que des d'un bon començament va funcionar, i va funcionar bé. L'enfocament de la foto a nivell macro va funcionar bé, però nosaltres volíem, hem volgut anar sempre a més, a fer un enfocament més fi. I això només se pot fer a través del treball continuat entre els professionals de serveis socials, sobretot els caps d'unitat dels equips, i els professionals de Atiende, sobretot l'Anna Jaén i companyia, on hem anat modificant i perfilant i fent nous protocols. Què és una urgència? Què considerem una urgència? Si a la persona li passa A, B, C i D, és urgent. Ha d'anar directament als serveis socials, l'envieu, truqueu a la cap de zona i que vagi cap allà. Si li passa una altra cosa, per molt que la persona digui que és urgent, valorem que no és urgent. Doncs ha de fer una altra cosa. Les fitxes, la informació que se sent a Èstia, bueno, doncs com l'hem de posar? A nosaltres ens ha ajudat molt, i ens està ajudant molt en l'acte 360 social, a tindre els expedients amb la informació correcta. Perquè ja sabeu, som moltes persones a serveis socials, on la nostra visió com a treballadors socials i educadors socials és l'atenció a la persona. Però si el carrer no està correcte a la fitxa, o si no hem posat bé els ingressos, com que ja tinc el paper i jo ja ho sé, doncs ja m'està bé. O no m'hi fixo, no? És que m'estic dient. No m'hi fixo, perquè la meva funció és l'atenció amb aquella persona i els processos de millora que jo puc establir amb ella, els plans de treball que puc fer. Què passa? Això després, quan vas a treure dades, dona un biaix molt important. A més, si nosaltres apliquem alguns recursos, com ho fem, que estan basades en les dades d'Èstia, i que són on no cal que hi hagi una per exemple, ajuts per tema de subministraments. Doncs diem, no, les persones no cal que vinguin. Tenim una bossa de diners per fer aquests ajuts, tenim les dades d'Èstia, i per totes les persones que tinguin fet l'informe de vulnerabilitat, doncs ja distribuïm els ajuts d'acord amb uns ítems que surten dels expedients d'Èstia, però no ho ha de fer cada professional. Clar, si la informació no està ben posada, no ho volem bé. Llavors, el fet és que l'OAC ens està ajudant molt amb això. I bueno, és una mica a l'hora que la persona truque, doncs assegurar-nos, demanar la documentació, posar els expedients i, evidentment, se produeixen errors. Doncs tindre una relació dels errors, tant que fem des dels serveis socials, com fan els companys de l'OAC, amb un servei que es comença de nou, i anar revisant i anar millorant. I amb això vull donar especialment les gràcies als caps d'unitat dels equips i també especialment als informadors que van fer la informació i atenció acollida, que van fer una formació específica pels companys de l'OAC explicant-los com ho feien ells, què consideraven ells una urgència, què no ho consideraven. O sigui, una mica aquesta contínua de millora necessària perquè aquest servei funcioni. Si no, no funcionaria. No sé, pregunteu, si voleu preguntar alguna cosa. Sí, va haver-hi aquesta tasca inicial de definir els protocols i, com diu el Joan, el vam arrencar, però a partir d'aquí després han hagut les reunions de coordinació i de millora contínua. Ara estem en un punt després d'un any que em sembla que no, les reunions ja les feu només
de 20 minuts, no? Desespaiades, clar. Desespaiades. Al començament teníem, es donaven moltes situacions que calien consultar-les o que els companys de l'OA tenien que trucar al company de serveis socials i això com ho fem, o nosaltres també, però a poc, amb una relació de totes les incidències que teníem, les hem anat resolent i les hem anat protocolitzant. O sigui, no és que el protocol està viu, ara això ho fem així, però ara veiem que hauríem de preguntar, quan ve la persona, hauríem de preguntar aquest aspecte específic, perquè això ens donarà informació per veure si ho fem d'aquesta manera o ho derivem a aquest servei o ho derivem a aquest altre. Aquesta feina s'ha anat fent. Aquesta millora contínua i aquesta protocolització no és només de Paeria vers l'OAT social, sinó que també és de cara als procediments de Paeria. Ens ha ajudat a millorar els nostres procediments, perquè també hi ha parts que intervenen altres departaments, no només serveis socials, i també ens hem de coordinar amb ells, no? I han entrat dins dels circuits. És a dir, quan parlem de coordinació, protocolització i millora contínua, és de la relació amb Atende, però també internament nostra, no? De com ho teníem definit i què es podia millorar. I sobretot, com és... No, Naedi, potser que donem pas si volem preguntar, sí, o no sé, Joan, si volies destacar alguna cosa més. No, que sobretot ara contestem. Hi ha algú a l'altre costat? La gent sí, aquest era el primer objectiu. Sí. I a partir d'aquí van anar creixent tot el servei. Sí. No, jo el que volia afegir només era que en aquesta col·laboració tan estreta, en aquest engranatge que hem aconseguit entre Paeria i Atende, i Atende i Paeria, hi ha un traspàs permanent també de coneixement. És a dir, Paeria ens fa propostes, jo crec que això, Joan, també ho podries explicar, que en aquests moments esteu cada vegada fent propostes més sofisticades. És a dir, en aquests moments seria molt difícil que jo crec que l'audiència es faci càrrec de quina és la quantitat tan immensa de qüestions que ja formen part del servei en el vostre disseny, no? Però també és veritat que en aquests moments encara esteu incubant noves idees i aquestes noves idees s'estan treballant. Però també és cert que nosaltres, precisament pel que abans us deia, i aquí m'agradaria també tornar a posar de relleu l'expertís que té en Víctor, que és co-creador, junt amb l'Anna i amb la Laura, d'aquest servei, aquesta expertise ens porta que nosaltres també us podem aportar idees. És a dir, al final, la trinxera, aquesta trinxera a la que nosaltres li podem dedicar tot el temps del món i que vosaltres heu de fer malabarismes per atendre, si no teniu el nostre servei, fa que copsem un a un, minut a minut, la realitat dels vostres usuaris i aquelles necessitats o aquells entrebancs o aquelles complicacions que es poden replantejar i que es poden facilitar i que podem transferir. I nosaltres les transferim sistemàticament. És a dir, l'Anna, la feina que té és d'alimentar el Joan i la Laura amb informació de què els està passant als seus usuaris. Perquè aquest front office, aquesta trinxera, és vital. I a la vegada, ells, que estan a dintre i que veuen com això els va incidint, la paraula afectar crec que té una connotació negativa, que no és, en aquest cas incideix positivament en que aquests processos, com en Joan deia, es vagin revisant, es vagin minorant, també permet que ells agafin i diguin, home, doncs, entre això que m'has explicat i això que jo he vist, ens plantegem això altre. Podries explicar en què, per exemple, ara esteu treballant, Joan, de les propostes més recents que tenim, que l'altre dia l'Anna a mi me les traslladava? O et va malament? Vols que ho expliqui l'Anna, si no? Millor que ho expliqui l'Anna. Doncs va, Anna. Ara jo poso la cullerada. Jo us demanaria, ara no us he, vull dir, no he intervingut fins ara, però és un quart d'onze, que és quan havíem dit que obriríem el torn de paraula per a la gent que ens està acompanyant. Doncs vinga. Per tant, jo, si voleu... Sí, perquè podríem estar tot el matí, Andreu. Segur, però... Bé, jo ens comprometem a fer aquestes càpsules allò d'una hora i mitja i, per tant, si us sembla, allò obriríem el torn de paraula per si hi ha algú. Hi ha una pregunta al xat que ve, si voleu us la contesto, diu el personal d'informació de la Paeria va deixar de fer la seva tasca? Home, va disminuir molt la seva tasca. El professional d'informació acollida de la Paeria... Bàsicament, són treballadors i treballadores familiars que abans estaven dintre dels propis equips de serveis socials i que aquesta figura es va redefinir. I van passar a ser els professionals que feien informació i acollida. Val? Però, a més, tenien altres tasques, com és, per exemple, el seguiment de la dependència, dels casos de dependència, on, per exemple, hi ha una vinculada o hi ha un cuidador...
de la família, no? En tot això, no tenim un treballador familiar, una treballadora familiar de l'empresa fent aquest seguiment. Clar, aquest seguiment no es podia fer perquè estàvem tot el dia fent aquesta atenció. Per tant, de feina n'hi ha molta. Se'ls ha redefinit la feina i estan dintre de l'equip dels serveis socials, bueno, doncs assumint altres funcions i bueno, també col·laborant amb la informació acollida, perquè de tant en tant també ve, si les persones poden vindre de manera presencial. El que passa que si venen de manera presencial i no és una situació urgent que m'estic morint, el que els ajudem és a que truquin per telèfon i demanin hora pel canal habitual. O sigui, no volem dos canals d'entrada. De canal d'entrada als serveis socials és només el canal a través de telèfon. Tu demanes hora per telèfon, val? Que no ho saps fer, vens a serveis socials i jo t'ajudo. Truquem per telèfon a l'hora 360 i demanem hora per telèfon. I així tothom l'anem acostumant a que vingui ja amb la cita. Si no, tornaríem a tindre plenes les sales d'espera. Víctor, hi ha una pregunta en el xat que diu: quina és la barrera jurídica més important que cal superar per la implantació de l'acte 160? Pots contestar-la, sisplau? Sí, tant. A veure, jo barrera jurídica us diria que no n'hi ha cap. Al final és la implantació d'un servei, evidentment sota un contracte i, per tant, amb les condicions de contractació que es puguin definir per la prestació d'aquest servei. Jo crec que el que sí és molt important és la feina aquesta de que, com que prèviament tenim clar fins on podem arribar, i és el que us deia, no usurpar funcions públiques. Això és la primera alarma, no? Tot això que us han explicat els companys de Lleida i l'Anna, al final passa perquè nosaltres no estem usurpant cap de les funcions públiques que estan definides com a treballador o treballadora d'una administració. Per tant, això és bàsic. I a partir d'aquí, ser molt i molt i molt curosos amb el tema del tractament de dades i definir molt bé aquests protocols de com treballem la informació, en quines plataformes ho fem i, evidentment, sota un contracte de tractament, que és el que toca. Però a partir d'aquí no. Després, Víctor, hi havia una qüestió que a nosaltres ens va portar a l'inici a fer un informe jurídic independent, que era la pregunta més fàcil, que és la de: això és externalitzar un servei? La resposta és que no. No esteu externalitzant res si agafeu l'acte 160 social. Exacte. Estic amb el Víctor de que no hi ha cap barrera. El que passa és que l'única barrera que vam tenir és que no s'havia fet mai. Correcte. I llavors ens vam inventar, no? Vam començar, i ara que ja tenim l'experiència, que ja ho sabem, dius: no, si és que no n'hi ha cap de barrera. L'únic que era un full en blanc, i ens vam començar a plantejar això, no? Com fer la protecció de dades, com contractar un servei d'aquesta forma. Ara que ja ho han fet, no, per això dic, barrera no hi és. L'única que havia és que no s'havia fet mai. Comenta la companya, la Marta, no? Que no em refereixo a la licitació, sinó al reconeixement, la documentació com a documentació veraç, la identitat de qui l'envia, etc. Bueno, digue-ho tu, digue-ho. No, al final penseu que el que estem fent, tot allò que entra per plataforma és per plataforma. Nosaltres fem simplement la part d'assistència. Tot el que entra per la part d'assistència telefònica, doncs, entra dintre d'aquest protocol que hem comentat. El que són els canals que posem a disposició per entrar, sí que nosaltres garantim que el seu tractament sigui l'adequat, amb la encriptació que us explicava punt a punt l'Eli i tot això, i al final és en aquest sentit, és el mateix reconeixement i la mateixa veracitat que li donem si això entrés pel canal telefònic en aquest cas de la paeria. És exactament el mateix. De tota manera, també hem de tenir en compte, ara em sortirà el ramalasso jurídic, que tot i que Serveis Socials té la seva pròpia normativa, sabeu que a nivell de sector públic, la llei de procediment administratiu, que és aplicable a tots els ens, ja estableix que hi ha hagut un gran canvi, de fet, des de l'any 2015, i és que, llevat de que una normativa sectorial digui expressament que el que s'han de demanar són originals, la presumpció de veracitat de la documentació es presumeix ja sempre respecte a qualsevol manera en què es trameti un document. Es poden acceptar fotografies, es poden acceptar còpies, es poden acceptar el que calgui. Llavors, aquí el que es tracta és que nosaltres sí que seguim els protocols de la paeria en quant a com identificar les persones. Dèiem abans, no hi ha certificat electrònic, evidentment, tampoc hi és quan truquen a la paeria, i la documentació la tramet qui la té. Si aquesta persona que té aquesta documentació ha fet algun trepijoc amb la documentació, aquesta és una qüestió que ja accedeix a l'àmbit de la primera recollida, és a dir, aquí després ja hi ha maneres de controlar i de verificar aquesta documentació.
Però es tractava, com sempre diem nosaltres, no de fer el 100% d'optimització, sinó de millorar la que teníem. Llavors, si fins ara doncs, es podien recollir 85 documents fàcilment per mail o dificultosament per mail, ja se'n poden recollir 2.500, doncs anem pels 2.500. Després és feina, segueix sent feina de l'administració, quan hi hagi alguna suspicàcia, verificar-la. Però torno a dir el mateix, la presumpció de veracitat en aquest moment recau sobre el ciutadà, no sobre l'administració. Eli, suposo que t'ha sortit la vessant interventora secretària. Des de la vessant més social, no substitueix la presencialitat. Ah, és a dir, la persona els veuen, l'únic que fan és la preparació prèvia de tot pel dia que hi vagin i veuen a la persona i la tenen, no? No és un tràmit electrònic que cal una identificació i aquella persona no es desplaçarà. No, no, no substitueix, és tota la preparació prèvia pel dia que hi van. Llavors, el professional de serveis socials, que això va relacionat amb l'altra pregunta de l'externalització, ell continua fent les seves funcions, que és donar fe de tot el que hi ha. Una mica per comparar amb un altre servei és el que va passar amb la sanitat, que també era molt presencial amb la pandèmia. Ens atenien de forma telefònica, ens donaven receptes o instruccions sense veure'ns, no? I que al tornar amb la desescalada al presencial s'han adonat, igual que ens vam adonar nosaltres, no? De que la sobrecàrrega administrativa no permet que els metges puguin fer l'atenció com es voldrien i que anava molt bé tota aquesta atenció telefònica a la pandèmia perquè te preparaven la documentació. Però en aquest cas, la persona l'acaben veient, saben qui és del barri, forma part de la gent a qui assisteixen. No, no estem parlant d'un tema jurídic, no? Més enllà del que ha dit la Eli, que és veritat, però en aquest cas és un tema social, no? I l'acaben veient. I si ens enganyaven abans, si ens enganyen, vull dir, ens enganyaven de la mateixa manera. Què volien enganyar? Que tot plegat no sé per a què, m'entens? Perquè la nostra intervenció és una intervenció d'ajuda, però vull dir, la persona que porta un passaport que no és el seu i que diu que és aquell, igual t'enganya si te'l porta presencialment com si te l'envia en foto. Bueno, doncs, després també hi ha altres maneres de comprovar la situació a través dels enllaços que el propi ESTIA té amb altres administracions per la qual pots mirar documentació. Tot plegat a vegades, vull dir, veure de picaresca, em sembla que hi ha més amb la gent que té diners i és rica i que no pas a vegades si trobem la picaresca amb els que no es tenen. Però això no és així. Correcte. Hi ha una pregunta en el xat que diu com es resol el tema de l'autorització de dades prèvia a l'obertura d'expedient a l'ESTIA. El servei BAC 360 social, en el moment en què estableix la connexió telefònica amb l'usuari, la primera cosa que fa és informar-lo de la protecció de dades i la segona és informar-lo de que es gravarà la conversa i que, per tant, si continua amb la conversa, el que accepta és que tota la informació que generin allà està autoritzada a ser utilitzada per la finalitat per la qual s'està donant. És el de sempre, eh? Aquestes gravacions queden guardades permanentment i, per tant, poden ser consultables en qualsevol cas que hi hagués qualsevol suspicàcia, qualsevol preocupació, qualsevol tingla. Aquí, si em permets, Eli, amb el tema de l'ESTIA sí que s'afegeix una locució més en el cas de les obertures de les fitxes, on la persona ha de fer aquest consentiment i se li explica aquesta locució que acaba d'escoltar. I després, els que feu servir ESTIA, aquest document que es genera d'autorització de dades, quan arriben, efectivament, si la cita al final es fa i arriben allà, ja poden signar-ho presencialment amb la professional amb la que es troben. Però aquesta fitxa després ja queda pujada amb l'autorització signada a la seva fitxa d'ESTIA. Només era un apunt. La pregunta de com s'ha instrumentalitzat el servei atende si és un contracte de serveis o un conveni. La Paeria va licitar el contracte, va ser una licitació oberta, ens vam presentar, vam guanyar i el que hi ha és un contracte de serveis basat en un plec de condicions i d'acord amb una convocatòria pública. No té més secret. Sí, no, Laura? Exacte, i els plecs tècnics, etcètera, com qualsevol altre servei que es contracte. Sobre el tema de l'externalització,
Uh-huh. No considerem que és una externalització perquè el servei el continua prestant el professional i l'Ajuntament. No són tasques estructurals. Com deia el Joan, l'informador ara continua fent tasques de serveis socials que les són pròpies. El que traiem és tota aquesta part, que també l'Anna comentava, l'afegida de burocratització i administrativa de recollida de documentació, que no té per què ser un professional social el que hagi de fer les gestions administratives. I es trobaven en situacions que no només feien la tasca administrativa de municipal, de l'Ajuntament, sinó que els estàvem fent d'assistents a la tramitació amb altres administracions. Els explicàvem com demanar la renta bàsica, com demanar la dependència, com demanar les ajudes de, doncs de, o les pensions de la Seguretat Social, les ajudes de la Generalitat. I clar, és el que deia el Joan, és que això no és ben bé propi de la feina que han de fer, però al final, com són transversals, l'acabàvem fent i assumint. Això els hi treia temps de la seva real tasca, que és atendre aquesta gent i no només demanar ajudes, sinó intentar que aquella família, aquella persona pugui evolucionar i socialment i pugui millorar, no? I ens estàvem allunyant molt de la finalitat dels serveis socials. Esperem que amb els anys no sigui necessari, ho sento, Eli, no sigui necessari aquest servei, doncs perquè les administracions han millorat, podem donar cobertura d'una altra forma, ens hem desburocratitzat, o els ciutadans cada vegada siguin més electrònics i puguin accedir i les plataformes siguin més accessibles, les electròniques, i que algun dia no sigui necessari. Per tant, considerem que no es toque cap de les competències municipals, no? Correcte, ho has explicat de meravella. De tota manera, si algú té un dubte molt essencial sobre el tema, tenim un informe que ens contacteu i us el passem, eh? Doncs escolteu, ara sí, són allò dos quarts d'onze. Agrair-vos, Laura i Joan, per explicar-nos aquest projecte innovador de l'Ajuntament de Lleida per tal de poder fer front d'una millor manera a la resposta a la ciutadania més vulnerable. I Elisabet, Víctor i Anna, gràcies per estar aquí avui amb nosaltres, per haver fet aquesta presentació i per haver posat en marxa també aquest servei, que pot ser allò molt interessant, no, és molt interessant, i que pot ser de molt ajut per als ajuntaments. Tant entenc que la Laura i en Joan de Lleida, com evidentment la gent de Tende, es podeu contactar per si us queda qualsevol altre dubte o per si voleu aprofundir en el que sigui. I per part nostra, des de LocalRed, agrair-vos que hagueu participat d'aquest taller i, en fi, dir-vos que continuarem amb aquesta sèrie de tallers per tal de difondre aquelles bones experiències que s'estan produint en els ajuntaments de Catalunya. Moltíssimes gràcies per ser-hi. Ens veiem aviat. És la propera.